Avui al Vallès Educa iniciarem el programa a Mollet del Vallès per conèixer el projecte de Consell d'Alumnes que impulsa l'equip docent de l'Escola Sant Vicenç i que té com a objectiu fomentar la participació dels alumnes a la vida de l'escola. Anirem fins a Badia del Vallès per fer una aproximació al projecte Cruïlla que impulsa l'Ajuntament i visitarem l'hort comunitari del municipi on es desenvolupen diversos projectes alhora que rebem a una delegació educativa de França i Alemanya. Acabarem el programa visitant per primer cop Sant Celoni, en concret l'Institut Baix Montseny, per conèixer el projecte educatiu Pons, que busca que els alumnes siguin els protagonistes dels seus propis aprenentatges. Comencem! Som a les aules de l'Escola Sant Vicenç de Mollet del Vallès per conèixer el seu Consell d'Alumnes. Es tracta d'un projecte molt important a l'escola i que pretén donar veu als alumnes en el dia a dia del centre. El Consell d'Alumnes va començar ara fa 4 cursos, crec, i va néixer de la intenció de dinamitzar l'acció tutorial de l'escola, o sigui, dinamitzar les tutories d'aula, i alhora de crear un òrgan democràtic i assembleari on els alumnes doncs, poguessin formar part de les decisions de l'escola. Que els mestres tenim el nostre espai de participació, podem decidir, els pares tenen el seu espai de participació amb l'AMPA, amb el Consell Escolar, ajuden a prendre decisions a que l'escola avanci. I els nens necessiten aquest espai. A secundària ja poden formar part dels consells escolars, però a primària no. Fa més comunitat, fa que els nanos se sentin més partícips de les coses que passen a l'escola. Jo crec que els més petits potser no acaben d'entendre l'abast de tot això, no? Els més grans jo crec que sí, que ja 5è, 6è, els nanos ja entenen que ells tenen un paper, que tenen una veu, que poden fer canviar coses, i això és el que realment interessa. No? El primer objectiu que ens va portar a fer aquest projecte era dinamitzar les tutories d'aula. Sabíem que hi havia un espai de participació a les aules, però a vegades aquesta participació que els nanos feien quedava això, tancada. Llavors, des de la direcció del centre, abans que jo hi fos, precisament, doncs ja es va veure que el treball que es feia a cada una de les aules s'havia d'encadenar, s'havia de lligar, perquè és la manera de fer escola. El Consell d'Alumnes es reuneix cada 15 dies i està format per un delegat de cada classe, és a dir, 2 per curs. També hi assisteixen una dinamitzadora i una mestra convidada a cada sessió a la que els nens i nenes tenen l'oportunitat de conèixer. Però el tret fonamental és que durant el Consell els alumnes prenen la paraula. Ells proposen les qüestions que els preocupen, bàsicament, i intento que ells trobin ells mateixos la solució, no? O les solucions, o les possibles solucions, o idees per resoldre conflictes. Els nanos senten que poden participar en la millora de l'escola, a vegades et parlen del pati, coses molt, molt, molt properes seves, però de vegades et diuen algunes coses que dius, ei, això és veritat, no? I et fa avançar l'escola. De fet, algunes de les iniciatives que s'han pres en el Consell d'Alumnes després s'han cristal·litzat i a l'escola veus coses que dius, home, això és, ara és d'aquesta manera perquè va sortir en el Consell d'Alumnes en el seu moment. Aquest any hi ha un element nou, que és el mestre convidat o la mestra convidada. Llavors, els primers 20 minuts de la sessió de l'assemblea, els nanos fan preguntes als mestres amb l'objectiu de conèixer-los millor, no? Ho fan a partir d'entrevistes, els nens fan una entrevista preguntant al mestre tot allò que volen saber d'ell i això fa que una aproximació, no? I llavors és molt positiu perquè el coneixen i fins i tot d'una manera personal, perquè ells fan les preguntes que volen saber, no? Acostumen a ser preguntes, primer comencen a preguntar per la figura d'aquesta persona o les competències d'aquesta persona dins de l'escola, però a poc les preguntes van agafant com una història molt més personal, no? Quant temps portes a l'escola?
Doncs bastant, perquè primer vaig estar a l'escola on hi havia les caracoles, que vosaltres no la veu conèixer. El Consell d'Alumnes s'ha convertit en un dinamitzador de les tutories i de la vida diària de l'escola, però també és un element de cohesió i de transmissió d'altres valors que parteixen de donar el protagonisme als nens i nenes. Per fer saber a la gent que ha guanyat el Premi del Marí, anirem amb les propostes aquestes el dia 24 de febrer a l'Ajuntament, no? Jo crec que l'opinió d'un nen sempre és positiva i sempre s'ha de tenir en compte. I, de fet, per millorar el seu aprenentatge, ells tenen, bueno, és molt important la seva paraula, el que ells pensen, els seus interessos. És evident que si tu vols que l'escola sigui dels alumnes, els alumnes han de tenir més responsabilitat, més autonomia, més capacitat de participació, i això els ensenya, i és que adopten una actitud molt responsable i molt de creixement. Sí, sí. Una de les funcions és aquesta, no? Que aquells alumnes que han triat els companys siguin els representants autèntics de tots plegats, no? I siguin responsables del que passi o deixi de passar en el seu grup davant de la resta de companys de l'escola. Entenem que és un treball a llarg termini, eh? Els nanos, quan comencen a participar-hi des de primer, gairebé que escolten més que parlen, però cada vegada es van formant més en el que és aquestes habilitats de compartir, de dialogar, de buscar solucions, etc. Si tu vols aquí, Gemma, també, bueno, tothom menys jo, pues, votarem exactament el que Gemma, no el que vull jo. L'any passat, l'Escola Sant Vicenç de Mollet del Vallès va ser guardonada amb el Premi Baldiri Reixac pel seu projecte educatiu. Aquesta fita ha servit per consolidar i donar reconeixement al projecte, però també com a al·licient per continuar amb la feina. Que una escola li donin un premi, val dir-li Reixac en aquest cas, que és un dels més reconeguts dintre l'àmbit educatiu, que donin un premi d'aquest tipus vol dir que tu tens una projecció exterior, que et coneixen una miqueta més, que allò que tu fas t'ho valoren, no? Aquestes coses no es fan per tenir un premi, però si te'l donen i et reconeixen aquesta feina, doncs perfecte, no? Tots els pares, els mestres, els alumnes, saber que tenim un premi per la nostra feina, penso que a tothom li agrada i ajuda a continuar fent coses. Hem fet un pas molt, molt, molt important, però hi ha un llarg camí, no? Mai s'acaba el camí. I bueno, seria molt interessant poder crear un òrgan participatiu on s'hi poguessin incloure nens, alumnes, mestres i pares. Això seria, per mi seria el... Podríem dir que ens apropem a completar-ho d'aquesta manera. I a vegades, a veure, saps que a les escoles, bueno, a vegades hi ha molta feina, no? I el temari, i els currículums, i les competències bàsiques, a vegades... Però ens fa reflexionar i dir, ei, no podem deixar de cuidar aquestes eines personals, aquestes habilitats que els nanos estan treballant a les tutories, no? I d'alguna manera els mestres també han après que val la pena, no? Fins i tot des de fora ens ho diuen, doncs, continuem-hi. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent.
I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Segueix A I Sabadell. El segon reportatge d'avui ens apropem a Badia del Vallès per fer una primera aproximació al projecte Cruïlla, impulsat per l'Ajuntament. Concretament, som a l'hort comunitari del municipi, on es desenvolupen diverses activitats educatives. Tot i que el projecte educatiu és molt ampli i té moltes ramificacions, l'objectiu principal és oferir als alumnes dels instituts diferents tallers per tenir una orientació educativa. Avui, per exemple, van a l'hort els alumnes del taller de cuina de l'Institut Federica Montseny. El projecte Cruïlla és un projecte d'activació personal i social per motivar els nanos a continuar estudiant, bàsicament. És un projecte d'orientació que fem diferents accions, sobretot amb nanos que estan més desenganxats dels estudis i tenen menys ganes de continuar per motivar-los i activar-los. I la idea és que no ens presentem a un projecte europeu i ens hi apuntem, si no, el nostre projecte que ja estava funcionant encaixa dintre d'un dels projectes europeus. Llavors la idea és crear a persones autònomes, responsables, lliures i amb una idea de futur. Hem estat abans al que li diem l'hort comunitari de Badia. Bueno, li hem trobat aquest nom perquè així pot englobar, pot ajuntar diferents projectes que tenim allà. Vam començar només amb treballs més puntuals i col·laboracions puntuals amb alguna escola, amb l'institut, que van venir a fer plantacions l'any passat, visites a l'hort. A més, avui, el projecte Cruïlla s'amplia gràcies a la visita de professionals de l'educació vinguts d'Alemanya i França, associats amb l'Ajuntament de Badia del Vallès. Jo soy Alex. Hola. Y hemos estado haciendo un taller de cocina durante unos meses. Aquest lligam busca treballar de forma conjunta per aprendre noves experiències i poder millorar els projectes educatius. A dins del marc del Cruïlla, des del setembre del 2014, estem participant en un projecte europeu, projecte Erasmus Plus, que es diu @por, que té com a objectiu donar eines d'orientació als joves. Llavors, amb els socis alemanys i francesos estem treballant sobre l'orientació i, evidentment, el projecte Cruïlla encaixa molt bé dins aquest projecte. Aquesta delegació ve de França i d'Alemanya, perquè aquí a Badia tenim un projecte d'intercanvi, un projecte europeu d'intercanvi al voltant de pràctiques educatives, de prevenció del fracàs escolar, i llavors s'està fent un intercanvi d'experiències. I'm from Saint-Saint-Denis. I work in France for the educational direction in Conseil départemental, and I'm coming here in Badia for the Erasmus program. And what I've seen today about the garden in Badia, organic, for adults and for young people, I think it's a very, very interesting project. And today we visited the vegetable garden, and for me it was a very great project, or is a very great project, because we have a similar project in Germany, and so we can have a look what is similar and what is different. It's very great, and I think it's a great experience for your pupils. Ens permet no quedar-nos tancats en les coses que fem, sinó ens obre la finestra, ens permet aprendre un munt de les experiències que hi ha fora i ens permet també pensar o veure altres realitats i altres mons que ens permeten enriquir la feina que fem aquí. És clau i és primordial. Sota el paraigües del projecte Cruïlla, els alumnes de secundària tenen a la seva disposició múltiples tallers d'orientació vocacional i professional a partir de tercer d'ESO. Amb aquests tallers no es busca que els alumnes aprenguin l'ofici, sinó que millorin en les competències bàsiques. Fa molts anys que fem el projecte de cuina, que és una part del projecte Cruïlla, és un taller preprofessionalitzador, i una mica la idea del projecte de cuina és que comencin a provar un entorn semilaboral, no només perquè tots vagin a fer cuina, evidentment no és l'objectiu, sinó perquè comencin a veure competències laborals necessàries per el dia de demà. Llavors tenim emprenedoria, depèn del grup que et toca, doncs
fem potser més el que seria un tipus d'empresa, més una formació més cap a aquesta línia, o no. O fem una petita empresa, que de fet la tenim, de construir bijuteria i així. Fem cuina i fem un taller que nosaltres li diem tecnologia. Bueno, dintre del que seria tecnologia, és tecnologia aplicada. Dins del projecte europeu ens vam comprometre a gravar un documental de lo que és el Cruïlla, i llavors això ens va fer reflexionar i ens va fer pensar a quins nanos els hi encomanàvem la feina de fer el documental. Llavors vam pensar en nanos que el tema de les noves tecnologies, de tot el món digital, etc., els podia motivar i que això fos un revulsiu per la seva motivació vers els estudis. Of course, I think education is not just a subject of finding a way to work and to have a social integration. It's a, first of all, a question of person. So this kind of projects who has something to do with your very inside person is much very important. And very positive for everybody, I think. And for me, it was important today to see how the pupils are interested in the project. And in Germany, the pupils are not really such an interesting part in the field. I think we can learn it a lot. Amb el projecte Cruïlla i amb l'intercanvi d'experiències entre les delegacions francesa i alemanya, s'ajuda a millorar, a través de compartir experiències, la funció educadora que tenen els ajuntaments. Un dels aspectes que més treballa a Badia del Vallès és donar importància a la dimensió comunitària i a l'implicació de l'alumne en els projectes municipals. Una qüestió que ha cridat molt l'atenció de les delegacions estrangeres. Per nosaltres, com a tècnics, des de l'experiència que portem en projectes europeus, el fet de generar aquests moments d'intercanvi ens fan moure i ens fan treballar molt i ens fan pensar molt i ens fan reflexionar molt, i és un aprenentatge segur. I a mi el que m'agrada molt de Badia és que la dimensió comunitària es té molt en compte. És un lloc petit que queda com tot aquí dintre, i si no li donem una obertura, una expansió, una mica... A nosaltres ens costa, hi ha nens que no surten d'excursió. Llavors, l'Ajuntament intenta molt... Bueno, jo parlo de l'Ajuntament amb qui jo treballo, que és Educació i Serveis Socials, que és qui són els que porten el projecte des d'aquí, no? I ens l'obren. The local authorities have to do something with education beside school. We, as a society and the local authorities, have something to do, because I think it's a subject for the whole society, and of course the local authorities have something to do with it. Yes, of course. I think it's the most important thing, but because I think when only the local authorities and the municipalities have to improve the vocational orientation, it's a main topic in this field, I think, yes. El programa d'avui, anem fins a Sant Celoni, al Vallès Oriental, per visitar l'Institut Baix Montseny i conèixer el seu projecte educatiu Pons, que impulsa l'equip docent del centre. El projecte va néixer de la pròpia necessitat de millorar el rendiment a les aules i aconseguir que l'educació que reben els joves tingui en compte la diversitat existent. Aquest centre va començar únicament com a centre de batxillerat, per cobrir les necessitats que hi havia al poble, doncs perquè hi ha escoles concertades i l'escola pública, i no hi havia cap que cobrís aquesta etapa. Aleshores, quan es va arribar a l'ESO, es va implantar també aquí en el centre, i aleshores era una tipologia d'alumnat que ajuntava moltes necessitats, majoritàriament. Nosaltres el que intentem és buscar el lloc per cada alumne, una miqueta amb la idea de fer un vestit a mida, un vestit a mida educatiu per cada persona que ve al centre. I el que fem és, doncs, treballar per diferents projectes perquè cadascú trobi aquest lloc. Bé, el projecte Pons va sorgir una mica de la inquietud del professorat, no? Perquè vèiem que els nanos arribaven aquí de primària, de moltes escoles amb grups molt reduïts,
i vèiem que arribaven a un centre molt gran, que passava molt professorat per les aules i que ells se sentien una mica com descol·locats, no? Li vam dir Projecte Ponts perquè la nostra intenció al iniciar-lo era fer una mica un pont entre primària i secundària. Quan estan a primer d'ESO, doncs un altre pont entre primer i segon, i ara que els primers estan a tercer, doncs també hem d'anar mirant, el nostre repte de president de futur és mirar com fem aquest tercer pont perquè ells passin en aquesta manera més tradicional de treballar també de la millor manera possible. El projecte va néixer de la pròpia necessitat de millorar el rendiment a les aules i aconseguir que l'educació que reben els joves tingui en compte la diversitat existent. Amb el projecte Ponts, els professors del Baix Montseny situen els seus alumnes al centre dels seus propis aprenentatges gràcies a treballar per projectes. Amb aquesta metodologia, els alumnes es responsabilitzen del seu ensenyament sent part activa dels mateixos. A més, es busca que els aprenentatges dels alumnes siguin més significatius. Amb tot el projecte Ponts que vam iniciar fa 3 anys, l'objectiu bàsicament era que l'alumne es responsabilitzés del seu aprenentatge i solventar o solucionar tota una sèrie de coses, començant per la disciplina, que estàvem tenint certes dificultats, no? El fet de mirar a cada alumne com és, perquè tots som diversos i també els professors, doncs fa que puguis treure el millor de cadascú, que cadascú també senti que té el seu lloc, que és part d'un tot però que pot tenir les seves individualitats i funcionar de la seva manera, i conèixer a un mateix i poder doncs, avançar de la millor manera possible. A més, pensem que si un aprenentatge, el protagonista és l'alumne i no el professor, aquell aprenentatge sempre és més significatiu, és a dir, l'alumne entén més per què serveix allò, no quina funció té, i això fa que l'aprenentatge sigui millor, perquè si no, ràpidament ho oblidem, no? Quan aprenem una cosa, simplement per passar un examen el passem i ja està, doncs això s'oblida molt, no? En canvi, si tu aprens una cosa perquè has hagut de fer, no? Doncs algun projecte concret, doncs aquest aprenentatge és més significatiu. Per tal d'aconseguir una educació més personal i adaptada a la realitat de cada un dels joves, a l'Institut Baix Montseny s'impulsa les classes de treballs personals. Classes on és el mateix alumne el que amb el guiatge i l'ajuda del professor desenvolupa activitats de les matèries que ell creu que ha de realitzar. A més, es va decidir que els tutors de classe passessin més hores amb els seus alumnes per tal de crear vincles de confiança i poder fer un treball individual que ajudés a millorar el col·lectiu. Al llarg de tots aquests anys hem anat provant diferents mètodes, no? I sempre amb una idea comú que seria que fos amb ràtios reduïdes, doncs perquè això permet que s'atengui millor l'alumnat, detectar també les dificultats i les problemàtiques que pugui tenir cada alumne. El treball personal funciona a primer i segon d'ESO, marcat dins del projecte Ponts, i és una hora diària que fan amb el tutor, o sigui, a l'aula estan amb el tutor, i és un treball principalment de les matèries instrumentals en què els professors d'aquestes matèries han dissenyat uns materials que poden ser amb dossiers o amb Moodle per internet, i els alumnes doncs, cada setmana es planifiquen supervisats pel tutor i treballa cadascú el que necessita més. El fet de que ell es responsabilitzi del seu aprenentatge i no només amb la franja del treball personal, sinó també a l'hora de projectes, que ells treballin en equip, que vegin que són diversos, que en l'equip hi ha diversitat, que uns són més acadèmics, altres més manipulatius i que uns poden estirar els altres i els que són més manipulatius poden aportar certes coses i els acadèmics unes altres, això fa que potenciar el treball en equip i se senten realment molt bé. No? Llavors es responsabilitzen de la seva feina, cada un treballa de forma individual, tot i que a vegades també hi ha la possibilitat de que un ajudi algú altre. No? Llavors va molt bé també per atendre la diversitat, perquè aquells nanos que tenen més dificultats, doncs, per exemple, les matemàtiques, doncs, a l'hora de TP hauran de treballar més matemàtiques que potser un altre que té més facilitat, no? I en canvi potser li costa més l'anglès, doncs treballarà més l'anglès. I així l'aprenentatge s'adapta a cada alumne. Teníem grups molt nombrosos a primer d'ESO, grups de 30 alumnes, de 27, 32 alumnes,
un tutor que tenia molt poques hores, 3 hores a la setmana, i per tant se'ns escapaven moltíssimes coses. Llavors veiem claríssim que havíem de baixar les ràtios, i per tant vam ampliar grups, teníem 3 oficials i en vam fer 2 més, el que diem dos grups fantasma, pel fet d'aconseguir tindre 18 alumnes màxim a l'aula. I el tutor, amb la manera de treballar per franges, doncs els té 14 hores, o entre 8 i 14 hores. I és que un dels aspectes que més ha millorat el Baix Montseny amb aquesta forma de treballar és la reducció de la típica conflictivitat que hi ha a secundària i l'absentisme escolar. S'ha aconseguit que l'alumnat tingui el gust per l'educació que està rebent i estigui motivat a les classes. Una millora de l'ambient a l'institut que beneficia tant els joves com a l'equip docent. Amb aquesta organització que tenim, representa que tots els alumnes passen per les diferents fases, no? Els acadèmics, les primeres hores, que són les instrumentals, doncs, allà doncs, ells estaran més a gust, els altres potser els costarà més, però després en les hores de projecte potser és a l'inversa. Els nanos doncs, que realment doncs, són més manipulatius i que necessiten poder-se agrupar i actuar i moure's una mica per l'aula perquè doncs, per segons el projecte que estan fent han de fer construccions i així, aleshores en aquell moment també troben el seu espai. El que hem notat és que l'alumnat ve amb més alegria. O sigui, venim, és una sensació i per tant és una intuïció i no és objectivable o quantificable. Però sí que és una sensació que tenim i el retorn dels pares ho és. O sigui, al poble paren i t'ho diuen, no? Ah, el pare, el nano, doncs ja que arriba el Nadal i ja té ganes de començar l'institut. Això ens hi hem trobat. Nanos que estan malalts però que volen anar a l'institut. Perquè la manera de treballar doncs, els engresca. Treballem en grups més reduïts perquè no és possible treballar per projectes amb grups de 30, perquè el professor no pot atendre tot l'alumnat. No? Llavors, treballar en grups més reduïts fa que els coneguis molt millor, que ells també et coneguin a tu i que l'ambient de treball sigui millor, òbviament. Que això ens permet una acció tutorial brutal i prioritzar nada més la resolució dels conflictes. O sigui, nosaltres parem les classes quan apareix un conflicte i és una eina de prevenció, o sigui, no esperem a que esclati. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.